Són 2:15. Avui seguim amb un ull posat a Escòcia. M'agraïm una altra vegada la presència avui del professor Etherington a aquesta tertúlia que ens ajuda a tenir aquest ull al màxim de ben enfocat. Però jo li he demanat que es quedi perquè, en fi, aquí tenim el nostre propi guió que es fa a base de calendari i a base dels imprevistos que van sorgint en aquest calendari. Jo deia abans en la publicitat que ara entrem en una cursa contrarrellotge en què els pròxims dies i la gestió dels pròxims dies realment poden ser importants. Demà s'aprova la llei de consultes i estem pendents de quan el president Mas podria emparar-se en aquest marc legal per fer el decret de convocatòria del referèndum i quina serà la reacció del govern de Madrid. Cal recordar que avui hi ha una reunió també del fiscal general de l'Estat amb els fiscals catalans, en principi per analitzar quina hauria de ser l'actuació en l'eventualitat que el president Mas signés aquesta convocatòria i que això quedés suspès pel Tribunal Constitucional a instàncies del govern. No sé, breument us voldria demanar quines són les sensacions amb les quals entreu en aquests, no sé si propers 5-6 dies en què es decidiran coses importants. Home, en primera instància jo crec que juguen l'eficàcia d'aquest joc és perfectament descriptible. Vull dir, no n'és cap, entre altres raons, perquè la interposició de recurs d'inconstitucionalitat comporta als efectes pràctics una retroacció que, en fi, vull dir, l'eficàcia que pretén tenir la tindrà independentment del moment en què es produeixi. Però, home, l'administració dels temps és important des d'un punt de vista polític, perquè vol dir avançar-se als esdeveniments. Per això em permetia suggerir, quan tu ho apuntaves, que amb tota probabilitat jo penso que el president de la Generalitat, demà que s'aprova la llei de consultes, aprofitarà el dia per convocar la consulta del 9 de novembre. Llavors clar, el Consell de Ministres s'haurà reunit. Sí, perquè el ple és a la tarda, demà. Per això. Però un cop, si el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, en una edició especial, publica demà mateix la llei de consultes, automàticament el president, sense solució de continuïtat, pot produir la convocatòria. O dissabte al matí. Passa res, perquè dissabte és un dia hàbil des del punt de vista administratiu, si es vol. És el que sona més els últims dies, és a dir, dissabte matí... Divendres, dissabte matí, o el divendres. I sona també que hi haurà una reunió del Consell de Ministres extraordinari per poder impugnar això. Perquè és que el Consell de Ministres s'ha de reunir als efectes d'enviar al Consell d'Estat la requisitòria perquè, encara que no sigui un òrgan vinculant, emeti el seu parer abans que es pugui produir la interposició de recurs. Tot això és farcir una mica el gall, per entendre'ns, perquè el recurs ja deu estar escrit. Vaja, però clar, el procediment s'ha de respectar. I al final, clar, per això em permetia dir que l'eficàcia està cantada, l'eficàcia, dic, de l'acció del govern, perquè a partir del moment en què el Tribunal Constitucional admeti a tràmit, home, podria no admetre. Dimarts es reuneix el plenari del Tribunal Constitucional. Però és inversemblant que digui que no l'admet a tràmit. Per tant, un cop la tingui i l'admeti a tràmit, automàticament, amb l'eficàcia que comporta la retroacció des del moment en què s'hagi produït l'aprovació de la llei i la convocatòria, perquè es farà per partida doble, i a més, diguem-ne, incorporant totes les instàncies de l'administració, que no pugui convocar ni el govern de Catalunya, ni els ajuntaments, ni cap, diguem-ne, institució intermèdia, com podrien ser les diputacions, posem per cas, doncs, no, es lligarà tot molt ben lligat. Tot plegat, en fi... Això és el que té un punt també de... Ara parlava en Ricard inversemblant. A la pausa en Josep Maria ho deia, i jo crec que tota la raó del món, amb l'envejeta sana que ens fa aquest estil brit, amb què certes coses no poden passar, de que aquí ja tots sabem què farà el Tribunal Constitucional, el govern espanyol ja ho anuncia, és a dir, per tant, allò de la divisió de poders és una cosa que aquí ja sabem que és com una espècie d'ironia o broma de mal gust i, per tant, sí, tens tota la raó, Ricard, segurament ja sabem per on anirà, malauradament, no? Ara, a propòsit dels partits catalans, permeteu-me una comparança una mica futbolera. Jo crec que aquí, sabeu la filosofia del Cholo Simeone, que és l'entrenador de l'Atlètic de Madrid, és la del partit a partit. És a dir, cada partit com una final.
I jo, en certa manera, crec que els partits catalanistes aquí ho estan vivint així. És a dir, a cada moment clau que vivim, amb això que tots hem vingut a dir el procés, sembla que s'hagi d'acabar el món, sembla que s'hagin d'esbatussar, sembla que no es posin d'acord de cap de les maneres, es diuen coses molt grosses, hi ha aquell punt de foc d'artifici fins i tot verbal, hi ha molta fullaraca declarativa per aquella que ajuda a marcar territori, a que cadascú defineixi el seu perfil, i llavors, diguéssim, la gent que és pro-consulta o el sobiranisme s'ho deu mirar amb una cara de desconcert i dir exactament què estan fent, això anirà de mal borràs, i finalment surt, tira endavant. Al final no es perd, per dir-ho així. Es van posar d'acord amb la pregunta molt complicada, etc. Ahir, home, jo vaig seguir tot el debat de política general. Si miraves el primer dia el debat entre Oriol Junqueras i Artur Mas, tenia moments d'una intensitat verbal, es van dir coses força contundents, però finalment no només signen un acord, es posen d'acord a propòsit del que hauria de ser la consulta, parlen de les garanties democràtiques, de que sigui possible, sinó que es fa una votació amb el debat de política general i s'eixampla el consens a propòsit dels partits que estan, o del tant per cent del Parlament que està pro consulta, i semblava inversemblant, d'això podien haver sortit esquilmats i han passat a la següent pantalla. Què passarà en el proper partit final? Doncs no ho sabem, però pinta que tornarà a ser incert, que tornarà a ser intens, que tornarà a desconcertar més d'un moment, però ves que no es tornés a superar, no? Josep Maria, Anna... No, bueno, com que ja l'Antoni ha introduït, no sé si val utilitzar les pauses per dir... Era off the record. Després d'una hora d'escoltar el professor Therington, haver de tornar aquí fa molta mandra. Després de tota l'escrupolositat que hem parlat del procés, etc., tornes aquí i fem un calendari que diu i llavors el Tribunal Constitucional ho suspendrà. Dius, home, fotis tu. Potser que es reuneixi primer, no? Això pot ser un error, òbviament, nostre. Efectivament, no està escrit encara quedi del Tribunal Constitucional. Però ja ho donem per descomptat. Tothom ho dona per fet. Bueno, esclar, perquè tothom sabem com es va triar el Tribunal Constitucional i que el presideix un senyor que és militant del Partit Popular, però deia que no era important. Si no era important, perquè no ho va dir? És que estem en aquesta contradicció, no? Vale. Ja donem tot això per descomptat, per tant, tota l'escrupolositat i tota la finezza que s'ha aplicat aquí, sense manorris, i amb una altra diferència, que és la greu. El dia 10 de novembre aquí hi haurà un daltabaix increïble, mentre que a Escòcia, el dia 19, no passarà res més que es posaran a discutir, doncs, escolti, com ho encaixem això? Perquè ell ha dit una cosa que és molt important. Hi ha una tradició britànica que és les promeses es compleixen. I, per tant, és veritat que passi el que passi, guanyarà el no, probablement, però automàticament el senyor Cameron dirà, per cert, ara posem-nos a treballar amb allò que havíem quedat. Jo crec que és el tema clau. L'altre, escolta, m'estimo més parlar de la tardor que hem començat a parlar de la Judit, i que comença la setmana que ve. O d'Hispaner, que ara et faré una pregunta. Anna i Antoni. Sí, no, jo sí que voldria remarcar el tema aquest de que sembla que les divergències són profundíssimes i que al final s'acaba trobant el camí intermig. En aquest cas sí que seria una tercera via que permet als diversos sectors sobiranistes arribar a acord. I d'altra banda, jo també crec que hi ha determinats sectors dels mitjans de comunicació que s'esforcen molt per remarcar els enfrontaments i les diferències, perquè és que la societat catalana és una societat plural. Per tant, és lògic que no pensi el mateix un votant de Convergència Democràtica que un votant d'Iniciativa o un votant de la CUP. Per tant, en gran part reflecteix aquesta pluralitat. I la intel·ligència està anar trobant el camí que permeti llimar aquestes diferències per un objectiu comú. I després us voldria insistir en aquest tema fonamental, que és que no hi ha divisió de poders en aquest país, cosa que vol dir que la democràcia és una democràcia absolutament imperfecta, si és que podem parlar fins i tot de democràcia. Perquè, esclar, en el moment en què tothom sap el que decidirà el Tribunal Constitucional... És que una instància, molt breument, una instància, un Tribunal Constitucional que reprodueix la correlació del legislatiu, se'l podrien estalviar. Perquè, vull dir, el que dirà d'antuvi ja es coneix, ja ho sabem. Potser podem suprimir el legislatiu i anar directament al Constitucional, no? És com una tercera... Antoni, i després ho acabarem amb el professor. Jo, personalment, m'ho prenc tot aquest calendari, com que a mi sí que m'impacta, encara que formi part
del joc mediàtic, doncs a mi m'impacten aquests moments i trobo que són moments molt importants. Doncs jo el que intento és prendre molta tila per agafar-m'ho amb tota la tranquil·litat possible i és el que recomano que faci la major part dels nostres espectadors, prendre tila per tenir una actitud relaxada davant de fets que segur que són importants. Jo en aquest moment el que veig, ja ho vaig dir l'altre dia, però ho veig encara més clar, sobretot després de la manifestació del dia 11, del gran èxit de la manifestació, jo el que crec és que el gran problema que té l'anomenat procés és com donar traducció política, articulació política a la voluntat popular, expressada de moment al carrer, a una part de la voluntat popular que és la que es manifesta i la que actua. És a dir, allà es va cridar molt clarament unitat, els sectors que es van manifestar, que no sabem si són els majoritaris de la societat catalana, però sí que són els més ben entrenats, els més actius, els més musculats, els més determinats, doncs aquests sectors, a l'hora de traduir aquesta energia en política, es bifurquen molt i es complica molt la cosa, no? Aleshores, aquí tenim un president Mas que, per altra banda, també se salva gràcies a aquest corrent, perquè Convergència en aquest moment està en crisi bastant forta, no només pel cas Pujol, que això ha estat una bomba tremenda aquest estiu, sinó també pel fet que ja veníem un procés d'una certa decadència a Convergència en els últims temps. Jo crec que li passa a Convergència el mateix que li va passant al PSC ja fa temps, és a dir, que són partits que no acaben d'adaptar-se a les noves demandes de les noves generacions i a la nova política, diríem, no? Són partits de vella política i tenen dificultats per adaptar-s'hi. Per tant, això també s'hi afegeix. Però, a més, hi ha aquest altre partit que algú diu que és de Duran, jo, per les informacions que tinc, no és pròpiament de Duran, sinó d'uns sectors centristes catalans que reapareixerien i, per tant, un altre aspecte li robarien en aquest partit que ja molt empetitit. Per tant, Mas, que no pot fer altra cosa que continuar, perquè si deixés de fer el que diu, quedaria escombrat i quedaria fora de joc de la política, doncs Mas s'apunta en aquesta carta. I, en canvi, Esquerra, aquesta carta que li reclama la gent al carrer, potser no li convé tant. Li convé a Esquerra aprofundir aquesta gran expansió que estan fent, li convé veure com penetra en l'entorn metropolità i, per tant, anar amb una llista única o articular políticament això amb un corrent únic no queda clar que sigui possible i per això hi ha aquestes tensions que després més o menys s'arreglen, però que no són artificials només. No és que els mitjans tinguin ganes de posar-ho, sinó que responen a una... I aquesta és la complexitat. Com articular això? I, dit això, políticament, això té un problema, i és que ara passarem de les paraules als fets. I aquí veurem, amb la prova del 9, què vol realment la societat catalana, perquè una cosa és manifestar-se festivament i una cosa és demanar, parlar, etc. I una altra cosa és posar-se en risc, perquè jo crec que poc o molt en risc la societat catalana s'hi haurà de posar si vol mantenir el repte que manté amb l'Estat. Vull escoltar el professor Etherington després d'haver-vos escoltat de vosaltres. Des d'un punt de vista entenc que potser una mica, ni que sigui fins i tot personalment, una mica més allunyat que el nostre. No, primer una reflexió sobre el procés que suposadament comença ara, després aquí a Catalunya. Un apunt sobre la pregunta. Jo ho sento, però no l'entenc. Jo no entenc la pregunta. I porto gairebé 30 anys estudiant la política i no entenc la pregunta. L'únic que entenc, o la meva interpretació, es va fer la pregunta bàsicament per salvar la Federació de Convergència i Unió. Sembla ser. I la suma d'iniciativa... Jo no sé què vol dir un estat, a seques. No ho sé. Com pots fer una campanya si la gent no ho sap o es queda ambigua la pregunta? Això per començar. Jo tinc reticències sobre tot aquest procés. Hi ha entrebancs molt forts i suposo que el vici inicial ve de Madrid, però jo diria que tampoc s'ha ajudat molt des d'aquí. Els partits d'aquí tampoc han ajudat molt.
en aclarir el procés i intentar buscar un consens, almenys, no si sobre la independència sí o no, almenys sobre el dret de decidir. Primer fem això, decidir què volem. I, com deia abans, potser un llistat d'opcions. I ens sentim, fem sentir, i ja està. L'altre tema és el tema de la fiscalia, perquè ara... Sí, i tinc una notícia en aquest sentit, però digui. Ara a Madrid es reuneixen la fiscalia en cap amb els... donant instruccions. Això sembla una ingerència política tremenda, però tremenda. I si parlem una mica de la divisió de poders, etc., un apunt sobre el sistema, tampoc soc jurista, però pel que tinc entès de Gran Bretanya, la Fiscalia té un criteri per actuar, que és l'interès públic. Porta un cas als tribunals si està a l'interès públic, i això ho defineix la pròpia Fiscalia, que queda bastant independent. I ja està. Si engeguen un cas molt costós que no arriba enlloc, hi ha problemes. Hi ha problemes per la Fiscalia. Llavors, això és el criteri principal, no és el criteri del ministre d'Interior, això no. I això, clar, tot això forma part de l'entramat democràtic de què estem parlant. Professor, segurament les seves intervencions susciten noves preguntes que avui no tenim temps de formular, però jo deia que teníem notícia pel que fa a la Fiscalia. Efectivament, hi ha aquesta reunió avui a Madrid. En una entrevista a Catalunya Ràdio, el fiscal en cap del Tribunal Superior de Justícia del País Basc, ha dit que ha fet paral·lelisme entre Escòcia i Catalunya i ha assegurat que aquí també es podria fer un referèndum legal si el PP i el PSOE es posessin d'acord. Cosa que, de fet... Ui, pobret. És una cosa que està sobre la taula, però el valor és qui ho ha dit, no? Que efectivament és un fiscal, en aquest cas un fiscal del País Basc. Deixeu-me fer un recull en aquest punt de les opinions dels espectadors que han trucat per respondre a la pregunta del dia de quin creieu que pot ser el resultat del referèndum escocès. La Teresa de Riudellots diu que el guanyarà el sí per golejada. El Francisco de Sentmenat sortirà el no, perquè la gent és molt conservadora. El Francesc de Cardedeu sap greu, però guanyarà el no perquè Escòcia no té sentit de nació i només miraran el factor econòmic. La Consuelo de Barcelona, el més important és poder votar. L'Antonio de Cornellà sortirà el sí perquè han fet una campanya neta i sana i això és molt important per la gent. La Teresa de Platja d'Aro, sigui com sigui, les eleccions escoceses deixaran molt bon gust als demòcrates. Chapó. El Laureano de la Bisbal del Penedès. És com una loteria, però el que resulta incomprensible és que encara hi hagi indecisos. L'Ester de Barcelona diu els que ja han guanyat són els escocesos. Si aquí tinguéssim un Cameron, almenys ens hauria escoltat. I afegim aquestes és l'opinió del Paco, que ens truca des de Cerdanyola. Paco, bon dia. Hola, bon dia. Vostè dirà. No estic en línia encara. Sí, està en línia. L'escoltem nosaltres i tot Catalunya. Val, d'acord. Mira, en primer lugar... demostrar mi admiración y mi envidia por lo que está pasando hoy en Escocia. Ojalá pudiéramos hacer nosotros algo igual. En segundo lugar, estoy convencido que pragmáticamente los indecisos se decantarán por el no y triunfará el no. Y que en Cataluña nosotros sí que conseguiremos el sí. No conseguiremos el sí a lo mejor a través de una votación, sino a través de unas elecciones plebiscitarias o como sea, pero conseguiremos el sí. A mí lo que me gustaría destacar de estos dos casos es cómo quedarán las figuras políticas de los dos países. Yo creo que Cameron quedará como un gran demócrata, un valiente, una persona que se ha jugado su carrera por sus convicciones, y que el señor Rajoy quedará como un cobarde que se excusa detrás de las leyes para no cumplir con su función política, que es arreglar los conflictos, y que la verdad pues que además de todo ello, como nosotros sí que conseguiremos nuestra independencia, pues quedará como la persona que por su cobardía y por su inacción política perdió Catalunya. Paco, des de Cerdanyola, moltes gràcies per les seves reflexions. Bon dia i bona hora. Falten 10 minuts perquè siguin les 11. Us demano que fem els aprovats i els suspesos. Comencem pel Toni. Em sembla que el Toni i l'Anna van junts avui. No, hem separat al final, ja veuràs. Ens ho hem fet esportivament, sí. Jo aprovo el Xavi Hernández, el jugador del Barça, no pel partit que va fer ahir, sinó per una cosa que ara el Paco també ens mostrava. Hi ha independentistes catalanoparlants i castellanoparlants, independentistes moderats i radicals, de centre
centre i d'esquerra, és a dir, i sobretot hi ha molta gent de moltes condicions diferents que està sobretot perquè Catalunya pugui votar. I ara, a més, sabem que tenim també esportistes, que els costa habitualment bastant, sobretot els que s'han de jugar a les garrofes a nivell de tot l'Estat, de que es pronunciïn. Ahir el Xavi Hernández va fer unes declaracions que va dir literalment: tenim tot el dret del món a votar, necessitem votar, que la gent mostri la seva opinió i estic d'acord amb la consulta, evidentment. I vaja, jo l'aprovo sobretot pel gest democràtic i sobretot per la valentia, perquè és cert que no és molt habitual. No és fàcil. L'Anna complementa, em sembla. Sí, jo complemento. Clar, ja podria parlar del Piqué, que li han dit de tot des de molts llocs per haver-se sumat a la manifestació. Complemento amb els germans Gasol, que amb més o menys entusiasme, cal dir que menys Pau Gasol, perquè jo, si no ho recordo malament, fa un temps, quan es va escriure un manifest sobre el tema de la llengua i el castellà, em sembla que ell va firmar aquest manifest, que va ser una mica sorprenent. Però els dos germans Gasol, doncs el Pau i el Marc, sobretot el Marc, també més clara, s'han pronunciat pel dret a decidir com una cosa normal en una societat democràtica, sense anar més lluny, perquè a ningú se'l demana després que hagi d'anar més lluny. Després el vot és secret, no? Un pot dir que vota, però pot dir no dir-ho. Queden aprovats aquests esportistes que a les últimes hores s'han manifestat. Antoni? Jo l'altre dia vaig tenir una certa enveja quan vaig llegir que la Soledad Lorenzo, que és una gran col·leccionista d'art contemporani, doncs cedia en el Princesa Sofia la seva gran col·lecció. I avui estic una mica consolat perquè llegeixo que Philippe May, que és un gran col·leccionista francès d'art conceptual, doncs també va cedir la seva col·lecció al MACBA i ara el MACBA la mostra, l'exhibeix. L'art conceptual, en fi, és una de les característiques de l'art contemporani, un corrent que bàsicament intenta trencar la frontera entre la teoria i la pràctica, entre la crítica d'art i l'art mateix. Fa servir tota mena de suports, fotografia, documents, pintura, en fi, etc., altres elements. I és molt representatiu, ara ja està consolidat perquè és dels anys 60, ja està consolidat i acceptat, i em sembla interessant això. Em sorprèn que sigui un col·leccionista francès, però benvingut sigui, i el que voldria és aprofitar l'ocasió per queixar-me una mica de la nostra burgesia, de les nostres classes dirigents, que fan, tot i que n'hi ha algunes que fan feines molt bones, penso ara, per exemple, amb l'Hotel Eclòs i tota l'egiptologia que ens ha portat a Barcelona, però trobo que hi ha, o el Vilacases també, hi ha pocs mecenes de l'art a la cultura catalana, com hi havia hagut en altres temps, i els convido a que s'hi posin. Josep Maria. Jo faig un suspens en el senyor Borja de Prado, que és el president d'Endesa, perquè s'ha de simbolitzar amb una persona, però és tot un procés. Parlàvem, diguem, de la intromissió estúpida de la política en processos, però també en el sector privat. Va haver-hi una OPA, que és una operació financera coneguda a tot el món, d'una companyia catalana que es deia Gas Natural, per comprar Endesa o per incorporar Endesa. Automàticament va sortir el president d'Endesa ofès, amb la Constitució a la mà, no sé què, tot això, no? I naturalment dient, com és possible que es presenti una OPA sense saber un ministre? Això era el que es va dir en aquells moments. Però mireu les conseqüències d'això. Endesa era una companyia multinacional espanyola, allò que en deien, a mi no m'agrada gaire, però això dels campeones nacionals, és a dir, que tots els països d'Europa, les grans potències, controlen la seva pròpia energia, les seves pròpies empreses energètiques, encara que una part estigui cotitzada. Endesa era, també és veritat que pagant nosaltres el rebut, va fer la gran expansió internacional, especialment a Sud-amèrica, perquè hi ha el tema de les afinitats lingüístiques i de més. Molt bé, acabat aquest procés, intervé el govern, antes alemana que catalana, després no va poder ser, al final va ser antes italiana, estat italià, compra Endesa. Ministre, el senyor Joan Clos. Molt bé, es queda en Endesa i què han fet? Diu, vostè què tenia? Dic, tinc tot aquest imperi a Sud-amèrica. Doncs miri, me'l quedo. Qui se'l queda? Enel, que és l'operació que estan fent ara. És a dir, Enel li compra a Endesa, o sigui, es compra a si mateixa, tot el negoci d'Endesa a Sud-amèrica. I aleshores, com que Endesa ingressa 7.000 milions d'euros, què se'ls ha ocorregut? Diu, home, a repartir entre l'accionista. Naturalment, s'ho queda Enel una altra vegada. Conseqüència, Itàlia acaba d'aconseguir l'estat italià una gran expansió internacional a Sud-amèrica a costa de les tonteries que es fan en aquest país nostre amb la intervenció pública-privada.
Ha quedat ben explicat. Molt ben explicat. Ricard. Quin desastre. Jo demanaré el concurs del meu estimat Josep Maria perquè m'ajudi, perquè jo vull aprovar avui el Departament d'Empresa i Ocupació. Per una raó fonamental, perquè en aquest gran fandango de desoris i de desgràcies, doncs resulta que les exportacions catalanes han batut un rècord molt important. El 2,6% en el primer trimestre d'enguany. Això és una dada importantíssima si tenim en compte que representa que les empreses catalanes han aconseguit exportar més enllà de 35.000 milions d'euros. Es diu ràpid, però si un s'hi fixa és una quantitat importantíssima. Només el mes de juliol, 5.666 milions d'euros. Alguna cosa deu tenir que veure, diguem-ne, perquè això significativament és un guany, una fita que se li ha d'adjudicar a l'empresariat, però que tots... El gran mèrit de la conselleria és no molestar i acompanyar. Efectivament. Doncs, escolta, això et demano que m'ho facis. Això és fantàstic, el complement aquest, no? De dir que han sabut moltes vegades tenir sensibilitat i escoltar i buscar instruments perquè les empreses catalanes multinacionals, bàsicament instal·lades a Catalunya, puguin exportar. Estàs parlant, perquè ho hem comentat abans, estàs parlant bàsicament de petroquímica i automòbil, bàsicament. Però també jo crec que és molt important la feina que està fent Acció a l'exterior, de connexió amb els petits empresaris, que són els que jo conec més, els petits empresaris que troben oportunitats amb els treballs que fa Acció de projectar, és el que abans se'n deia el COPCA, de projectar-se internacionalment. Jo, almenys les experiències que m'han explicat, totes són molt positives. I ara que es veig una gran eclosió de petites empreses catalanes exportant a 60-70 països amb menys de 100 empleats, que és un fenomen realment curiosíssim, que en diem les multinacionals de butxaques. Empreses que van bé i empreses que no han anat tan bé. Avui és obvi que ens ha faltat temps per parlar d'Spanair, com que hi ha recurs i ja s'ha anunciat que recorrerà la sentència. Josep Maria, ja sé que t'ha quedat el pap ple. Una mala idea público-privada. Una mala idea público-privada, la recuperarem segur. Jo voldria agrair-vos tots la vostra presència, també al professor Etherington, i com que ell no aprova i suspèn perquè no és tertulià habitual, tinc una bona notícia per vostè. L'han aprovat des de fora. Sí, ha arribat un tuit que m'agradaria compartir amb vostè, del Martí Segura, que entenc que va ser exalumne, i ens diu: la meva enhorabona per portar a un dels millors professors de ciències polítiques que he tingut. Llàstima no poder-ho seguir veient. Que vingui més sovint. Escolta'm, se'n pot anar ben confós. Fem referèndum. Ha de tornar el professor Etherington a la tertúlia. Moltíssimes gràcies per venir, de veritat. Gràcies també a vosaltres i fins la setmana que ve. Són 2 minuts els que falten perquè siguin les 11. Helena, continuem endavant amb tot el contingut del programa. I tant, i nosaltres de seguida anirem fins a Edimburg, la capital d'Escòcia. Ja fa 3 hores que els ciutadans han començat a votar en el referèndum sobre la independència i volem saber quin ambient es respira al carrer. De seguida connectarem amb en Carles Prats. I ja ens acompanyen al plató l'Àngel Olaran, és missioner i fa 20 anys que treballa a Etiòpia per intentar millorar les condicions de vida dels habitants d'aquest país, sobretot dels nens. La seva història s'explica, a més, a través de l'amistat amb un empresari de Mollerussa, l'Àngel Pujol, que l'ha ajudat i que també ens acompanya. Bon dia i benvinguts a tots dos. De seguida parlem amb vostès d'aquesta feina tan interessant que fan justament al nord d'Etiòpia, en un lloc ben remot. I després parlarem d'una qüestió a la qual segur que molts pares donen voltes aquests dies, que és l'inici de curs, les activitats extraescolars esportives. És ben clar que tenen beneficis pels nens, però també en volem saber els riscos. Abordar un altre aspecte, el cost econòmic que suposa per moltes llars. Serà amb nosaltres, a part de la Laura, que justament ha seguit aquesta activitat esportiva, l'Aida Castellà, que és psicòloga esportiva. I avui també tertúlia esportiva, Jordi, després d'aquesta victòria per la mínima davant de la Puel de Nicòsia. Treballada, i amb moltes sorpreses, perquè Luis Enrique va canviar 9 dels 11 jugadors de l'equip titular, entre altres, va debutar Ter Stegen a partir de les 12 i alguns minutets, amb Natàlia Arroyo, amb Xavi Bosch i també amb Ricard Torquemada. Parlarem una mica de tota aquesta jornada de la Champions. D'això serà abans de que vingui l'Abel Mariner, que avui ens
traurà de l'entrellat de si la sacarina acaba engreixant a la llarga o no, perquè això és l'última cosa que ens faltava saber, que la sacarina podia engreixar. Ho està investigant l'Institut Weizmann d'Israel i després l'Abel Mariner ens intentarà posar una mica de llum sobre aquesta qüestió. També és època d'estrenes teatrals, ja ho saben, avui ens visitaran el Lluís Soler, que debuta com a director amb la comèdia romàntica Pensaments secrets, i els dos protagonistes de l'obra, l'Àlex Casanovas i la Mercè Pons. I a més, el Xavi Abad ha anat als assajos del musical Sister Act, que aterra a Barcelona procedent de Londres i Nova York, produït per la mateixa Whoopi Goldberg. També avui tindrem música en directe, la del grup Anna Roig i l'Hombre de Tonchien, que aquest dissabte estrenen disc al Mercat de Música Viva de Vic. Avui ens en faran un abans a l'escenari dels Matins. Digués escrit el meu destí.